Benvinguts al meu món. Benvinguts a Els contes d'en Richie. Comencem. Llapis, pantalons, full. Comença l'examen. Tothom preparat? Quan digui 3 gireu el full. 1, 2 i 3. Ja podeu començar, va dir la professora de Ciències Naturals. Vaig obrir l'estoig i vaig buscar el bolígraf. No el vaig trobar. On s'havia ficat? Vaig mirar a la butxaca dels pantalons. No hi era. Vaig mirar a la motxilla i tampoc. Havien passat uns 10 minuts i jo encara no havia començat l'examen. Vaig obrir l'estoig. El retolador permanent no em servia per escriure. Tampoc els retoladors de colors. Així que vaig agafar el llapis i vaig començar a fer l'examen. En acabar l'examen vaig anar a la taula on hi havia la professora. En veure'm em va dir: "Aquest bolígraf és teu?" "Sí." "On era?" "A terra, tocant una pota de la teva taula", va dir. "Gràcies", i va dir. "De res, i que sàpigues que estàs suspès a dins del bolígraf i he trobat una xuleta." I així va ser com vaig suspendre aquell examen. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. Hansel i Gretel, el videojoc. Descobreix el fabulós món de Hansel i Gretel, el videojoc. Molt aviat podràs gaudir d'un videojoc meravellós, amb diferents modes de joc. Plataforma, recull molles de pa mentre t'escapes dels ocells. Aventures, continua recollint molles de pa i vigila que els ocells no te les prenguin. Lluita, tira pedres als ocells perquè no es mengin les molles de pa. Educatiu, suma les pedres del camí i les que et queden a la butxaca. Terror, escapa't de la bruixa. Si t'atrapa, el joc no s'acabarà, ja que podràs ajudar-la a crear noves receptes. Culinari, crea pastissos i dolços variats. Ajuda la bruixa a crear receptes que et seran molt útils a la vida real. Arcada, vomita damunt la malvada bruixa. T'has atipat de dolços? Aquesta és la teva oportunitat. Amb el mode arcada et serà molt fàcil guanyar. Només hauràs de vomitar tots els dolços que has menjat. Més lluita. Lluita contra la bruixa i viu una espectacular lluita d'escombres contra ella. Uneix-te a l'aventura de Hansel i Gretel, el videojoc. Molt aviat a la teva plataforma preferida de videojocs de tota la galàxia. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. Formiguets. Merda! Tinc un formigueig a l'estómac. No m'hauria d'haver menjat aquelles formigues. Sóc idiota. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. Els cascos. Merda, faré tard a la feina. Va, ja t'hi porto jo, en moto. Segur? D'acord, però no t'oblidis d'agafar els cascos. Esclar, cap problema. Vaig al lavabo i marxem. T'espero davant la moto. D'acord, fins ara. Uns minuts més tard. Has agafat els cascos? Sí, però no sé per què els vols, si a la feina no et deixen escoltar música. Tio, havies d'agafar els cascos de la moto. El teu i el meu. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. Especial Cap d'Any. Ron dona arròs. Avui he demanat una ampolla de ron i el del bar m'ha dit que en català es diu rom. Perdona per l'error, he dit. No passa res, tothom s'equivoca. És que avui ja he comès massa errors. Què t'ha passat, noi?
he tingut un cap d'any de merda. Em pensava que la meva xicota seria algun dia la meva dona, però no ho ha pogut ser, perquè gairebé s'ofega amb l'anell que li he donat per declarar-me. Però no era de l'emoció, no, sinó que s'asfixiava literalment, ja que he tingut la mala idea de posar-lo a la seva copa de xampany per celebrar l'any nou. Entre les bombolletes i l'emoció no s'ha fixat que era a dins. Bé, i també pel fet que no sabia què li faria aquell regal. Se l'han passat i s'ha escanyat, ha començat a tossir i jo no sabia què fer. Al final l'anell ha sortit disparat, però ja no vol saber res de mi perquè no l'he ajudat a treure'l. Tranquil, si no hagués sigut l'anell, potser s'hauria escanyat amb els grans de raïm. Potser tens raó, però ja no ho sabré mai. I aquest ull? T'ha clavat un cop de puny? La teva xicota, o què? No, ha sigut l'anell que ha sortit disparat. Doncs mira, si s'hagués ennuegat amb el raïm, ara no tindries l'ull morat. Soc en Richie i res, passava per aquí per Parlar-vos del meu nou projecte que al cap i a la fi és el mateix, és una pàgina web titulada elscontes.cat i allà trobareu tots aquests relats que teniu recollits aquí, en aquest projecte, però en versió escrita, que també els teniu en versió escrita a l'aixeta i alguns també estan a relatsencatalà.cat, però ara tinc una web pròpia, així que aprofiteu i entreu on vulgueu. I això és tot. Fins aviat.